Col·legues, no t'arrambis tant, eh? Mantén la distància. Què dius, tia? Amb aquest culet tan maco que tens, no puc evitar-ho. L'assetjament i les agressions sexuals als espais públics i als carrers són una forma més de violència masclista. La Diputació de Barcelona treballa amb els municipis per erradicar el masclisme i les violències sexuals als espais públics. No és no. Espais lliures de masclismes. Diputació de Barcelona.